vehicle volca a la C-53 i produeix fortes retencions. Un home ingressat a l'UCI amb cremades de segon grau i una forta contusió. A un nen li han hagut de tallar la llengua a Nova York. Un home intenta escapar de la feina per al conductor de ventilació. Bona tarda. Avui és notícia un camió que a la C-53, a l'alçada de Maçanet de la Selva, ha bolcat amb tota la càrrega que portava. El vehicle ha estat detingut per les autoritats i ha produït grans congestions en les puntes. Un home a l'UCI a l'Hospital de Can Ruti després d'una nit d'alcohol i drogues on va intentar fer explotar un coet des del seu cul. Té cremades de segon grau i ha d'estar tombat de baix. A la ciutat de Nova York, les autoritats locals de rescat han hagut d'amputar la llengua a un nen, després de passar diverses hores enganxat a un fanal. Ara es replantegen reconstruir el múscul amb noves tècniques mèdiques. Un home detingut per la policia després d'intentar sortir del seu lloc de treball a través dels conductes de ventilació. L'empresa el demandarà per els danys que ha causat, a més de perdre el seu lloc de treball. El vídeo circula per la xarxa amb milers de visualitzacions. Això és tot per avui. Moltes gràcies per seguir-nos. Ens veiem la setmana vinent.